Professor Bonaventura Bassegoda. El recordo alt i gros, procàs, sentimental. Llavors vostè era una autoritat amb fonaments profunds. Sempre va començar la nostra classe dient: «Senyors, bon dia. Avui fa tants anys i tants mesos i tants dies que va morir la meva filla». I solia eixugar-se alguna llàgrima. Teníem uns 20 anys, però aquell homenàs que vostè era, plorant en plena classe, mai no ens va fer somriure. Quant fa que ja vostè no compta el temps. He pensat en vostè i en tots nosaltres, ara que sóc una ombra amarga seva, perquè la meva filla fa 2 mesos, 3 dies i 6 hores que té en la mort al fonament profund.